La runa resultant de l'última fase de l'esponjament de Can Anglada s'ha tractat per tornar a ser utilitzada en la reurbanització d'aquest mateix sector. Tot el procés de reciclatge i reaprofitament de materials s'ha fet a la nova planta de valorització de l'empresa terrassenca Ercal, situada a la carretera de Montcada. S'anomena H0 perquè l'objectiu és reaprofitar tots els residus d'enderrocs i obtenir àrids, grava, sorra o formigó per tornar-los a fer servir a la construcció. La planta va començar a treballar a l'octubre i al barri de Can Anglada va ser la primera vegada que es va posar en pràctica la teoria. L'empresa va treballar per encàrrec de l'Ajuntament i de la Universitat Politècnica. El repte que ens va marcar l'Ajuntament era fer la demolició i que aquest material, aquest residu, no sortís de la població de Terrassa i que fóssim capaços amb aquest residu treure un bon àrid i tornar-lo a portar al seu lloc d'origen en forma de formigó. Així, tota la plaça per aparcament que es va fer està feta amb formigó, amb àrid 100% reciclat. La runa arriba a la planta i es tracta, se separen tots els components i s'obtenen nous materials. S'evita així que milers de tones de residus acabin a l'abocador i que s'hagin d'extreure recursos de les canteres. I el primer que fem és, quan s'arriba el material petri, el material que ve d'una demolició, el que fem és triturar-lo i cribar-lo, que és el que es feia fins ara a Espanya, però després hem instal·lat una maquinària que el que fa és un tractament per netejar, treure-li el ferro, treure-li els plàstics i aconseguir treure un àrid i una sorra de qualitat que després tornem a utilitzar per poder fer formigó. La reutilització dels materials provinents d'enderrocs és una pràctica molt habitual a Europa, però no a Espanya. De fet, aquesta és la primera empresa de tot l'estat que ho fa i està a Terrassa.